que té sentit és que nosaltres, amb Esquerra i amb el PSC, siguem capaços de fer un acord de govern fort i que això ens permeti governar pues, amb força la ciutat de Barcelona, que és el que necessita. La veritat és que fins al moment actual pues, les converses que hem tingut amb Esquerra pues, jo crec que són molt positives. Falta pues, fer unes converses amb el PSC, que suposo que les farem a partir del resultat del recompte que s'acaba avui. Bé, és una decisió que jo crec que es veia que es produiria, doncs s'ha produït i, escolta'm, el que han de fer ara el meu partit és prendre decisions que jo crec que les prendran a partir de dimarts. Deia vostè, a partir de dimarts el meu partit ha de prendre decisions. Entenc que vostè és partidari que algú de la seva formació ocupi la mesa, la presidència del Parlament, no? Naturalment.